dels grups de música folk tradicional més rellevants de Catalunya, especialitzat en músiques de ball d'embalat, va ser l'encarregat de seguir la vetllada. La banda d'en Vinaixa va oferir tot tipus de música, des de pasdobles a vals i mazurques, però sobretot danses col·lectives. Els va costar engegar el públic, que tímidament començava a reunir-se al centre de la plaça, però amb els balls col·lectius la gent es va animar. De seguida es van organitzar rotllanes per a ballar balls amb parelles i amb coreografies senzilles, però alhora divertides per al públic assistent. El seu repertori d'una gran qualitat musical està format per temes tradicionals d'altres d'autor. La particular combinació de la gralla amb d'altres instruments com l'acordió, el violí, la guitarra, el baix i la bateria donaven una música tradicional i amb l'etiqueta pròpia del grup. Una formació amb 10 anys d'història i amb un toc molt personal d'un dels seus músics, l'Enric Montsant, creador del grup i compositor de la majoria de temes. Seguia i ho feia de la mà del grup Macachis, una jove formació vinguda del Ripollès i que van portar alegria en aquesta festa del foc. Els espectadors anaven minvant mentre passaven les hores i els que quedaven ballaven en un racó de la plaça. El seu cantant a poc a poc va aconseguir que el públic s'apropés a l'escenari i portés l'escalfor i complicitat necessària per a qualsevol banda en un concert. Camino andant de valor, passo fet d'estar entre barrots per acabar esquillant. La fusió i la barreja d'estils és la nota dominant del grup, que queda reflectida en el seu primer disc, Corocromàtic, i que van llançar al públic assistent. És una banda que amb el temps ha adquirit solidesa a l'escenari i que ha realitzat nombrosos concerts a diferents comarques catalanes. Cançons com En el fons, El viatger, Donaré comptes, van sentir durant la nit de dissabte.